Dos moments. Hi ha temes que amb el temps han anat mutant. Aquest va néixer més jazzy i ha anat viatjant fins al rock. Bàsicament aquest tema ve a desmuntar allò de que la tercera ve la vençuda. Dos moments d'excuses, de perdó, dos moments sense amor i per odiar-me, dos moments d'un ésser racional.